Parlem ara de l'abastiment d'aigua potable perquè, igual que l'electricitat, hi ha debat sobre qui ha de gestionar aquest servei. Dels 36 municipis que hi ha a l'àrea metropolitana de Barcelona, 24, aquests que hem marcat, entre els quals hi ha Barcelona, reben l'aigua a través d'empreses mixtes amb capital públic i privat. Només 2, el Prat i Barberà, tenen empreses públiques pròpies. I als 10 municipis restants, les concessions són privades. Doncs bé, dins d'aquest grup, 8 municipis, com Sant Cugat o Ripollet, tenen la concessió caducada i alguns volien impulsar la gestió pública de l'aigua, però resulta que l'última paraula no la té cada ajuntament, sinó l'AMB. El govern metropolità aborda demà el cas de Ripollet i això ha aixecat força polseguera. A Ripollet la concessió està caducada des de fa 6 anys. En aquell moment, el ple de l'Ajuntament va aprovar una iniciativa per recuperar la gestió pública de l'aigua amb una empresa municipal. Els tràmits ja estaven en marxa, però van quedar en paper mullat. El 2020, el Tribunal Superior de Justícia va sentenciar que el titular del servei de l'aigua era l'àrea metropolitana de Barcelona, i no només a Ripollet, sinó als 36 municipis que la componen. Amb la sentència sobre la taula, l'AMB encarrega un estudi sobre el millor model a seguir. La conclusió? La gestió pública de l'aigua és més barata i eficient. El govern municipal de Ripollet el va esgrimir per impulsar de nou la municipalització del servei. Ens vam trobar davant una inacció absoluta de l'àrea metropolitana envers Ripollet que ens abocava a continuar amb un contracte caducat i sense poder tirar endavant aquest nou model. Les eleccions municipals de l'any passat van portar un canvi de govern a la ciutat, de Decidim Ripollet al PSC. El nou consistori veu més de bon ull que la gestió de l'aigua l'assumeixi l'àrea metropolitana. Poc podem dir. Estem obligats a aquesta gestió que ha de fer l'àrea metropolitana i és el que es farà. Al final no ens oblidem que l'AMB és una entitat municipalista. Els propietaris de l'AMB són 36 municipis, no és un ente abstracte, o sigui, nosaltres som propietaris de l'AMB. A Sant Andreu de la Barca la concessió va acabar el 2023 i actualment està en una pròrroga temporal. L'Ajuntament, en mans d'Esquerra Republicana, no ha volgut obrir formalment el debat sobre la gestió pública. Tenim clar que l'AMB té les competències de l'aigua i, per tant, nosaltres el que fem és confiar que l'AMB arribarà a bon port amb la gestió que cregui més convenient. Diverses entitats han denunciat que la centralització de competències en l'AMB té l'objectiu de privatitzar el servei als 8 municipis afectats. Amagant un informe que diu que la gestió ha de ser pública, no? En tot cas, el que hauria de fer és obrir una nova comissió d'estudi que analitzi els models de gestió, tal com diu el ROAS. Per tant, per aquests motius creiem que pot estar cometent prevaricació. L'equip de govern de l'àrea metropolitana no ha volgut fer declaracions davant de càmera per aquest reportatge. En una resposta per escrit, ha evitat posicionar-se per cap alternativa de gestió de l'aigua en concret, però ha assegurat que vol tancar el nou model en un termini màxim de 3 mesos. Pere Bosch, TV3, Barcelona.